Hola, molt bona nit, què tal? Com esteu? Com estan? Benvinguts. Una edició més a aquest espai Fil Directe amb l'alcalde. Fil Directe amb l'alcaldessa també a partir d'ara, evidentment, perquè hi ha moltes alcaldesses a la nostra comarca i, per tant, doncs, per què no? Clar que sí, s'ha de canviar també el títol d'aquest format. Avui ens acompanya l'alcaldessa de Palau-solità i Plegamans, Mercè Pla. Molt bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Bona nit i gràcies a vosaltres per convidar-me. Estem pràcticament ja a l'entrada de Pasqua, Setmana Santa. Parlem d'actualitat i el tret de sortida el podríem fer parlant de l'inici de les obres a la zona de vianants al centre, que, si no m'equivoco, han de començar just a la tornada de vacances de Setmana Santa. Doncs és així. La veritat és que és una de les obres que hem vingut anunciant moltes vegades. Cada vegada que he vingut aquí al Fil Directe, doncs, n'he estat parlant i ara ja doncs, comencen aquestes obres després de Setmana Santa i les estem esperant amb molta il·lusió perquè sabem que això, doncs, part de formar part del projecte del govern que hem impulsat durant aquesta legislatura i que intenta doncs, fer un poble més amable, un poble accessible, doncs, a part de tot això, doncs, ens il·lusiona poder veure realitzades les obres. I cada vegada que es comença una obra, doncs, la veritat és com aquell que estrena sabates noves. Ara, també hem de dir que sabem que hi haurà molèsties durant un temps per tots els veïns que es mouen pel centre, sobretot doncs, pels comerços, i estem treballant molt al seu costat per intentar minimitzar tot això. Demanem disculpes, esperem doncs, que això doncs, sigui el mínim possible, aquestes molèsties, i sabem que de ben segur, un cop passat aquest temps, doncs, tothom veurà que allò ha estat un bon projecte de futur pel nostre municipi. Ens il·lusiona molt i esperem doncs, que la gent s'il·lusioni amb nosaltres.